Inspiri. Expiri. Deixis portar. Jo no tinc cap problema. Cap ni un. Estic ros com una fresca, sóc una serpona mornal. El que sapa és que a la diva hi ha talmes soques finíssims d'entendre. Jo no tinc cap problema. Cap ni un. Comença, doncs, la obsessió. A mesura que es va concentrant en la nostra veu, començarà a relaxar-se lentament. Què et sembla? Hola, Montull! Te me'l presento a la junta directiva! ¡Vamos, Manuel! Sí? Contra Manuel? Montull, papá, es una pastanaga. Sí, però és una pastanaga! Sí. Que no és cap pastanaga, collons! Aneu a pastar! Dos. Noti com els seus peus es van relaxant. Ha arribat el moment de presentar-vos el que serà, sens dubte, el nostre producte estrella d'aquest estiu. Una pastanaga que s'anirà desfent a la boca a la velocitat idònia per cursar els aromes i sabors, frescor i textura amb els quals ha estat elaborada. Us duc per quina mostra de la pastanaga que revolucionarà. Senti la tensió que baixa fins als talons. He dit pastanaga. Gelat. És un gelat que no té forma de pastanaga, sense forma de pastanaga. Jo no he volgut fer-les amagades, està clar. No estan com aquells, és evident, no, jo vull dir que no. Jo mai hauria fet una pastanaga. Si hagués volgut fer una Santa Paga hauria fet un gelat en forma de Santa Pagata, però això no és una gastapana, perquè no té forma d'una espagata. No sé si m'entenc. Sí, Hola, bona tarda! Tres. Hola! Relaxi els braços i mantingui'ls prop de les aixelles. Venia a veure el doctor. Tenia hora? No. Doncs de seguida el doctor l'atendrà, si és tan amable, de passar a la sala d'espera. Pere, sala. Espera. Pere, sala. Les seves mans i els seus dits estan cada cop més calents i pesats. Buenas tardes, soy el doctor Luis Valponte. No, tranquilo, no se levante. 4. Les seves cames i peus pesen cada vegada més. Que bajara a firmar la avenida. Que viniera a bajar la firma. Veré, puede hablar en catalán si lo prefiere. Luis, le han pedido que le firmaras la baja. Exacto. ¿Para qué necesita la baja? Pero ¿qué problema tiene? 5. Noti que tot li pesa. Les gasapantes. És que no sé què em passa amb les gasapantes. Las gas apantas. Unes patates. Sapatates. Unes Zanahoria. Zanahoria. Perdone, doctor, es que estoy un poco nervioso. Dice que tiene fobia a las zanahorias. No. Bueno. Doctor, perdón. Tranquilo. Será mejor que pasemos a mi despacho, ¿ok? Por acá. 6. Ara noti com els braços es van relaxar. Els colzes, Les mans. Vinga, a sopar. Ya va, mamá. Dona gràcies que estàs bé. Que tens un sou, una casa, un fill s'ha educat, que treu bones notes, un plat calent a taula cada dia gràcies a aquesta cuina porc que em va regalar, la nevera Conti, la rentadora. Que no ho veus? Papá, mira que sirve, papá. Mira que sirve. Hauries d'estar content, Pere, i tranquil·litzar-te i respirar. Sisplau, deixa de fer aquestes tonteries i sent al taula, que l'estem esperant. Mamá, ya va. Un papel. Dice el papá que va arriba. A la taula!
senti la tensió que baixa fins als dits. Tot el seu cos està cada vegada més relaxat. La tensió recorre tota la columna i s'escapa per les extremitats. 7. Noti la força de la gravetat. El pes del cap. Desitja anar a un nivell més profund. Més profund. 8. Els músculs de la seva cara s'estoven. Cada vegada que respira és més profund. 9. Està flotant. Quan la seva ment arribi a 10, es convertirà en l'amo dels esdeveniments. Tot serà fruit de la seva imaginació. Ha arribat a 10. Ara ja és Déu. Jo no tinc cap problema. Va tenir